Els colors de l'arc de Sant Martí. Ha plogut i ara sembla que comença a sortir un bri de llum rere els núvols. Què és? Ah, és el sol que treu la seva cara de foc per escalfar-nos i eixugar tot el que la pluja ha mullat. Però, què són tots aquests colors en forma d'arc que es veuen a la llunyania? Són colors molt suaus i l'arc neix a la vall i recorrent el cel s'amaga rere la muntanya. És molt bonic. L'Arlet, la Lídia i l'Arnau s'ho miren bocabadats. L'Arlet, que té 5 anys com la seva cosina Lídia, vol trobar una explicació a aquest fenomen. Aquestes coloraines les fa un munt de fadetes que volen i amb la pols que surt de les seves ales es produeixen aquests colors. Però, Arlet, li diu la Lídia, les fades són personatges dels contes, igual que els follets, però no existeixen. A mi m'agraden les fadetes, diu saltironejant l'Arnau, que amb 3 anys no distingeix gaire el que és realitat del que és fantasia. Sense fer-li cas, la seva germana, l'Arlet, diu: «Ja ho sé, Lídia, però és bonic pensar-ho. De totes maneres, tampoc sabem quan i com surt aquest arc de coloraines», diu la Lídia. «Preguntem-ho, doncs, als grans». «Anem, anem!» crida l'Arnau, sense saber ben bé per què ha de buscar a un gran. Però ell segueix a la seva germana i la seva cosina, que en saben molt de tot. Busquen el primer gran que troben a casa i es creuen amb el nonno. El nonno és l'avi de tots 3. «Nonno, nonno!» l'interpel·len. «Explica'ns què és aquest arc de colors que es veu al cel». El nonno s'acosta i els hi explica de manera que sigui fàcil d'entendre. Quan encara cauen algunes gotetes de pluja i surt el sol, els seus raigs travessen aquestes gotes d'aigua, produint aquests colors. A l'Arnau no li agrada gens aquesta explicació. A ell ja li anava bé, lo de la pols de les fades. És molt més bonic. La Lídia i l'Arlet no ho han entès gaire i els fa més patxoca que hi hagin fades i màgia pel mig. L'Arlet li proposa a la Lídia fer entre totes les dues un conte sobre tot això. «Sí, sí, Arlet, ens ho passarem molt bé». «Doncs vinga, comencem». «Però algú haurà d'escriure'l», diu la Lídia. «Nosaltres encara no en sabem prou d'escriure». «L'àvia ens ho farà, segur». Totes dues, i amb l'Arnau, que no entén gaire com va tot això, però que la segueix arreu, van a buscar l'àvia. «Àvia, àvia!» criden tots 3. «Què voleu, preciositats de l'àvia?» «Ens podries escriure un conte que volem fer?» «I és clar que sí! Em fa molta il·lusió ajudar-vos!» L'àvia agafa paper i llapis i espera que alguna de les dues comenci. Però és l'Arnau qui s'avança i li diu tot cofoi: «És un conte de fades i de l'arc de Sant Martí». «Bé, doncs ja podeu començar i jo aniré escrivint el que em digueu». Les dues nenes es miren per veure quina de les dues comença i l'Arlet decideix començar. Les fadetes, perquè plovia, estaven amb els follets totes amagades en el bosc, en els troncs buits dels arbres. Com que s'avorrien una mica sense poder córrer i jugar, s'explicaven històries, menjaven llepolies, cantaven, feien jocs de màgia, tot per passar l'estona i esperar que acabés aquella pluja que no els deixava sortir dels seus amagatalls. Aquí es para i li diu a la Lídia que segueixi ella. De cop, rere un núvol, va sortir un tímid raig de sol i les fadetes es varen posar molt contentes, tot picant de mans i saltironejant mentre els follets se les miraven un pèl sorpresos. «Ara et toca a tu, Arlet». «Però per què esteu tan contentes?», varen preguntar els follets. «Encara cauen algunes gotes i tot és moll i fangós». És el torn de la Lídia. «Ara ja podrem sortir i volar nosaltres. No cal que trepitgem el terra moll i el fang». «Però nosaltres sí», va dir un follet malcarat. «Ens embrutarem i mullarem els peus». «Nosaltres no podem volar com vosaltres. Hem d'esperar que s'eixugui el terra i el sol encara li costarà fer la seva feina». «Arlet, no et despistis», li diu l'àvia. «Estic esperant, continua amb el conte».
Les fades, que eren molt boniques, molt bones amigues dels follets, varen anar a veure la reina de les fades per saber si ella podria solucionar el problema dels follets. La reina es va posar a pensar i després d'una estona va trobar la solució. Continua tu, Lídia. Apa, Arlet, m'has passat un bon problema. Com trobo jo la solució per la reina de les fades? Doncs ves pensant, jo no ho sé. No crideu, diu l'àvia. L'Arnau s'ha dormit. Després del dinar que ha fet, no és estrany. Ha de digerir la pasta al pesto. N'ha menjat un bon plat i després 3 croquetes de les grosses. I per postres un flam. La Lídia se'l mira, però està amoïnada pensant com continuar el conte. I després d'una estona... Ja ho tinc! La reina de les fades els va dir a les fadetes: poseu-vos totes juntes i voleu fent un arc i deixeu anar amb les vostres ales la pols màgica que eixugarà el terra amb l'ajuda del sol. Ara jo, diu l'Arlet. Així ho varen fer i la pols de fades va impregnar les gotes de pluja fent que es dibuixessin tot de coloraines en el cel. Àvia, quins són els colors de l'arc de Sant Martí? Són 7, el vermell, el taronja, el groc, el verd, el blau, l'indi i el violat. Doncs això, el vermell, el taronja, el groc, el verd, el blau, l'indi i el violat. Quins són els colors indi i violat, àvia? A l'indi també se l'anomena morat. Ah, apa, doncs ja sé quin és aquest color. I el violat serà potser com el morat, però força més clar? Com el violeta, oi? Sí, Arlet, ja veig que t'ha quedat clar. La Lídia, que ja estava pensant com continuar el conte, diu... Els follets es posaren a saltar i a ballar molt contents perquè les seves amiguetes, les fadetes, havien fet una cosa tan bonica per ajudar els seus amics. Ens ha quedat prou bé, oi, Arlet? Sí, Lídia, i a l'Arnau segur que li agradarà, encara que això és un conte i no és veritat. El nonno ja ens ha explicat com es produeix l'arc de Sant Martí, encara que ell li diu arcobaleno. Les dues es quedaren molt cofolles amb el conte que havien creat i decidiren fer-ne més, perquè havien descobert que s'ho passaven molt bé fent contes totes dues juntes.